He fet tantes coses malament i he comès tants pecats que no sé si Déu pot perdonar-me. No hi ha perdó de Déu per mi. El simple fet que t'estiguis fent aquestes preguntes ja demostra una cosa. Déu sí que et pot perdonar. Quan portem tanta càrrega a sobre, sovint pensem que Déu no pot perdonar-nos, perquè ens veiem miserables. Deixa'm llegir-te el que diu el llibre dels Romans, capítol 5, verset 8. Però Déu demostra el seu amor envers nosaltres, perquè quan encara érem pecadors, el Crist va morir per nosaltres. El mateix Déu que va decidir que l'únic que podia restablir la relació perfecta amb nosaltres era que el seu fill, Jesús, Déu mateix fet home, sant i sense taca, morís com a expiació pels nostres pecats, és el que diu que no hi ha cap pecat tan gran ni tan profund que tapi el sacrifici de Déu mateix en la persona de Jesús i la seva mort a la creu. Permet-me que t'ho expliqui amb unes paraules senzilles. En Déu mai hi ha hagut ni hi haurà pecat. Ell mateix, per si sol, és sant. Déu, fet home en Jesús, va venir a aquest món per restablir la relació perfecta entre Déu i nosaltres. I ell era l'únic que podia oferir-se en sacrifici perquè tots aquells que creuen en el seu sant nom puguin ser anomenats fills de Déu. Cap de nosaltres podia fer-ho. Ningú. Ni un sol. I aquest és l'amor més gran que mai ha trepitjat la terra. Un amor que ningú havia conegut. I és precisament això el que ens costa tant d'entendre, que Jesús, siguent Déu, es fes home per aquesta missió. Però això ens porta a una altra reflexió. Què fa que Déu decideixi fer una cosa així? Ara és el moment de mirar-te al mirall i veure que tu i jo som el motiu pel qual Déu va enviar Jesús i que, a més, ell ho va fer amb un goig immens. La teva vida i la meva són més valuoses per Déu que la seva pròpia vida, que va oferir en sacrifici per tots nosaltres. Així que sí, tot és perdonat per Déu, gràcies a Jesús. Repeteix amb mi aquesta oració. Déu Pare, crec que vas enviar Jesús a morir per mi a la creu. He entès que sóc pecador i vull entregar-te la meva vida. No hi ha res que hagi pogut fer que sigui més gran que el regal meravellós que Jesús va fer a la creu. Tu ets el meu Senyor i Salvador i vull seguir els teus passos com a fidel seguidor teu. En el nom de Jesús, amén. Benvingut a la família més gran que mai hauries somiat tenir. Que tinguis un dia molt beneït.